Una pregunta molt concreta, molt clara, què passarà l'endemà de les plebiscitàries? Jo contestaré al Toni, passaran dues coses. Guanyarà Esquerra Republicana i això serà un desastre. És a dir, primer perquè el senyor Mas quedarà fora de la política i a ell li és igual, perquè el problema serà els catalans, i el senyor Junqueras, potencial president de la Generalitat, és aquell senyor que va manifestar que volia parar l'economia catalana per demostrar la seva força a Europa. Aquest és a mans de qui quedarem i, per tant, això serà un desastre. Junqueras no renuncia a paralitzar l'economia com a pressió per a la consulta. Un titular del Periòdico de Catalunya que surt en aquest moment. Junqueras no renuncia a paralitzar l'economia com a pressió per a la consulta. Això sí que és la política de la por. És a dir, un senyor que s'atreveix a amenaçar-nos els catalans i els restos dels espanyols en paralitzar l'economia és un senyor que tindria que estar fora de la política. Primer perquè ell, com a polític, el que ha d'actuar és amb responsabilitat. I quan es fa això, s'amenaça l'economia de les famílies, s'amenaça l'economia del país i s'amenaça la integració, diguéssim, econòmica del país. El senyor Van Rompuy no fa política de la por. El senyor Van Rompuy explica que un referèndum de secessió ens deixa fora de la Unió Europea. El senyor Barroso no fa la política de la por. El senyor Barroso explica que la secessió de Catalunya ens deixa fora de la Unió Europea. Per tant, jo no defendré el senyor Rajoy, primer perquè no és el meu paper i després perquè no s'ho mereix. És a dir, el senyor Rajoy va venir no en qualitat de president del govern, sinó en qualitat de president del Partit Popular. I aquesta convenció llastimera del PP, jo coincidiré amb alguna cosa que s'han dit aquí a la taula, és la reacció d'aquell simpòsium ignominiós que es deia Espanya contra Catalunya. Llavors, quan en diners públics es fa un simposi que es diu Espanya contra Catalunya, al senyor Rajoy no se li ocorreix i al senyor Alicia Sánchez Camacho que fer un simposi que està a l'alçada del que vol contestar. Aquí el problema no és que Catalunya no estigui integrada a Espanya. El problema és que el nacionalisme català no es vol integrar a Espanya perquè precisament amb ell el nacionalisme és poder. En aquest moment, Catalunya té el nivell de descentralització política, descentralització financera i d'autogovern més gran que cap altre estat d'Europa, per no dir del món. Per tant, no és un problema d'integració, és un problema que els polítics catalans nacionalistes, els que sou nacionalistes, voleu tenir les regnes absolutament de tot el poder, però no per exercir-lo en favor de la gent, sinó en favor vostre. I aquí el quid de la qüestió quina és? Es parla de votar. A Escòcia sí que hi ha un referèndum acordat. Aquí la qüestió és que el senyor Mas i companyia, entre els quals hi ha Iniciativa per Catalunya, cosa xocant amb un partit d'esquerres, i la CUP, pacten una data i una pregunta. I ara diuen, i ara negociem. Escolti, això no és la democràcia. La democràcia és negociar des de zero. Ens asseiem, parlem, discutim i podem arribar a la conclusió que no ens posem d'acord. Però quan jo amenaço, això no és negociar. I llavors el senyor Mas el que fa és treure la gent al carrer amb diners públics per fer veure que hi ha unanimitat al país. Quan la televisió està en mans del nacionalisme, quan la televisió catalana s'utilitza per fer propaganda amb el pitjor sentit del terme, quan la televisió i els mitjans de comunicació subvencionats s'utilitzen per mobilitzar la gent, doncs difícilment podem parlar d'un procés democràtic. Això és un procés de tràgala. És un frau legal. És a dir, és tan frau legal que els vostres partits no tenen majoria ni per reformar l'Estatut de Catalunya. Si no teniu majoria ni per reformar l'Estatut, com voleu modificar l'estructura política d'un estat i destruir, com deia la senyora Arrimadas, la Unió Europea? Perquè aquí el problema no és només català, és un problema de concepte europeu. Però ara els catalanistes que abans éreu europeistes, ara sou euroescèptics o antieuropeistes, que és una manera molt civilina de deixar de ser català. Perquè un català que no vulgui ser europeu no és català. És una altra cosa que llavors és només ser nacionalista, que és una forma política de voler imposar als altres la pròpia opinió. Agafo una trucada i us dono ja la paraula. Vostè, senyor Veciana, sap quanta gent, és a dir, si traslladéssim la via catalana, és a dir, tota la gent que va sortir voluntàriament, que va sortir aquell dia, més aquella que no va poder arribar-hi, és a dir, la que hagués volgut, la que va sortir, aquest 1,5 milió de persones, dona igual, a la població espanyola, sap quanta gent significaria que s'hagués manifestat aquell dia a l'estat espanyol? Vol que li digui? És posar totes les infraestructures d'un país i tota la televisió d'un país a disposició d'una ideologia. Això no passa a cap país d'Europa. Això només passa a la Catalunya del senyor Mas. Aquí per denunciar la persecució policial que, segons ells, tenen els opositors a la mat. La plataforma que rebutja la línia elèctrica de molt alta tensió considera inacceptables les detencions com la del jove que es va encadenar en un bidó sota terra a principi de mes. D'aquella protesta a Viladesens hi ha 6 persones imputades, 2 d'elles regidors de la CUP i de Solidaritat dels ajuntaments de Girona i de Viladesens. Continuarem lluitant passi el que passi perquè, com he dit abans, la causa és ben legítima. Lluitem per la salut de les nostres famílies, que no hi ha res més legítim que això.
i continuarem lluitant per defensar el territori d'agressions com aquestes. A la concentració ha assistit el parlamentari de la CUP, Quim Arrufat, que ha anunciat que demanarà la compareixença dels consellers d'Interior i d'Economia i Empresa. La construcció de la mat s'està fent incomplint els acords signats per la Conselleria i guanyats pel moviment antimat, de que com a mínim hi hauria unes distàncies de seguretat entre la línia de molt alta tensió i els nuclis urbans. Avui 3 dels imputats han estat citats a declarar a la comissaria dels Mossos de Girona per un delicte de resistència a l'autoritat. Crec que és un bon exemple, és a dir, com una comarca pot condicionar el desenvolupament econòmic de Catalunya. És a dir, una part decideix per al tot, que és un exemple molt semblant al que veníem parlant abans. És a dir, una infraestructura que ens afecta a tots, no només per on passa aquesta infraestructura, ha de ser decidida per tots. I a mi no em val que una comarca voti-ho en referèndum si no tenim en compte les necessitats energètiques de les altres comarques. D'aquí l'aspecte de la responsabilitat. Què hem de fer? Les infraestructures s'han de fer de forma negociada. Però un cop la infraestructura està dissenyada, el que no cap és que uns pocs impedeixin el compliment amb aquest sistema d'anar posant impediments, perquè després ve l'estiu i, per exemple, a la zona de la Costa Brava no hi ha llum, hi ha caigut de llum constant. Això t'ho creus perquè t'ho diuen, perquè no té res a veure amb la realitat. La mat no té res a veure amb el que passa a Girona, té a veure amb l'autopista que es vol anar des de França fins al nord d'Àfrica i que han decidit que passa per aquí. No té res a veure amb les necessitats del territori. La mat no té res a veure amb les necessitats del territori, té a veure amb els interessos de les elèctriques. Això és el que la gent s'està rebotant, no perquè volen impedir el creixement ni les infraestructures a Catalunya. En aquest cas estàs caient en una manipulació que tu dius que fa el govern, ja t'ho dic ara. Lourdes. En aquest cas te'ls creus. No, al contrari. I tant, ja t'ho dic ara. El que no pot ser és que una infraestructura... Per què te'ls creus? Igual passa amb el tema dels transvassaments, amb el tema de les nuclears, és a dir, tot aquest tipus que afecta a molt més que el pur territori s'ha de pactar entre tots. I aquí crec que hi ha uns pactes que s'han de veure al Parlament. Aquí és on el Parlament ha fet la seva feina. El que no pot ser és que en una comarca fem un referèndum i que aquest referèndum ha decidit, i llavors què fem? No donem electricitat a les altres comarques perquè hi ha uns senyors que han decidit no fer-ho. Però qui decideix, qui diu que no hi ha electricitat per a les altres comarques? Escoltem, sisplau, els companys de taula. El país amb més sol del món. Lourdes. A veure... Perdonin que digui això perquè no m'agrada, però en fi, que se'n vagin a prendre pel cul. Diu, un micro capta la grollera expressió del ministre d'Economia al respondre als periodistes a Brussel·les. Què hi ha darrere d'aquesta frase del ministre Guindos? Mala educació, això per un costat, no? Però això teniu el tall, no? Ara no, en aquest moment no. Demà el tindrem. És que jo no l'he vist. Bueno, jo crec que el senyor Guindos té fama de ser una persona molt superba i això és demostració que ell està per sobre del bé i del mal. No sé on la universitat va estudiar i li dona aquest to una mica despreciatiu, no només amb els periodistes, sinó amb qualsevol persona que no sigui ministre com ell. Llavors, ja és la segona o tercera frase que li enganxen amb aquest to, diguéssim, despectiu i falton. I és demostració una mica també de la forma d'entendre la política. És a dir, aquest senyor que es posa al servei dels ciutadans o que des de les alçades et parla ex càtedra i és per permetre el luxe de dir aquestes frases tan grulleres. Gent que està fent la seva professió, que és garantia de democràcia, perquè a fi de comptes el periodisme ben exercit és garantia de democràcia.
democràcia